Des de la Diputació estem intentant consolidar tota una sèrie de béns esportius i este, la Volta a Castelló, ja és un clàssic. Sí que és cert que fa dos anys vam intentar donar un giro a esta volta i com bé comentava José, ell ha fet un relato de tots els canvis que han hagut en esta volta. Sempre en un criteri, que és el que jo li comentava, intentem fijar proves en la província de Castelló, de l'àmbit que siga, però que siguin proves de qualitat. I efectivament, estem aconseguint-lo. Estem intentant que aquestes proves siguin referent a nivell nacional i estem aconseguint-lo. Jo estic convençut que, si no és enguany, l'any que ve serem la prova de sub-23 millor d'Espanya. I aquest és el nostre objectiu. També, en aquest sentit de creixement, han hagut uns anys que a nivell econòmic han hagut d'apretar tots, però també des d'ací, ja en José ho he comentat, que hem de tindre aquesta vocació de creixement. Fins ara tenim tres etapes, però jo crec que per a l'any que ve hem d'intentar créixer, passar de les tres etapes i intentar a quatre o cinc etapes i intentar, com deia, el que siga una prova referent al calendari.